Si bona part de la Festa Major de Sant Pere es viurà en aquest espai, el parc de la Festa de Reus, bona part de la festivitat de Sant Joan es viurà en aquesta altra, la plaça Anton Borrell, ubicada al vell mig del parc de Sant Jordi. Per Sant Joan és tradicional que els elements de foc de la ciutat surtin pels carrers en el que s'anomena la cercavila de foc de Sant Joan, un esdeveniment que, enguany, s'ha hagut d'adaptar a la pandèmia i ha optat per fer-ho en els mateixos protocols que la resta d'actes culturals de magnitud, aforament limitat i entrada en prereserva. Segons ha pogut saber Canal Reus, la plaça Anton Borrell acollirà dues enceses de tots els elements de foc de la ciutat davant de 300 persones, 150 en cada una de les enceses. Serà la nit del 23 de juny i hi participaran el Ball de Diables de Reus, el Drac i la Cabra, el Bou de Foc i la Vedella de Foc i també la Víbria de Reus. La voluntat és recuperar un dels elements més tradicionals de la vigília de Sant Joan, que dona el tret de sortida a la revetlla i que, de rebot, es converteix en la porta d'entrada a la Festa Major que celebra, l'endemà, el pregó al Saló de Plens de l'Ajuntament.